rei de vellut, cua banyut, ventre ventrut, nas burxegut, peu de llagut, ullà de brut, bigoti curt, llagosti curt, bou vedellut i rabassut. Feia el poeta amb la bragueta. Es creia un duc i era un eunuc, a dins del llit gens eixerit. Em va fer el nespre en un trist vespre, feia molt fred, teníem set i fredolera. D'una cartera de pell de gata em treia plata com si fos mag. Vinga conyac i vin portat i rom cremat i moscatell, era gat vell. Adolescent, sense molts béns, se les buscava. Les enredava amb gran mestria, els oferia tota una vida plena farcida de poesia i valentia amb aires nob trec d'un sex shop de la Gran Via. Jo no sabia que ser la musa era l'excusa amb què pelava més d'una fava. A tota dona, cateta bona o llauradora, deia senyora i s'envantava. Me l'escoltava amb adocada, figa amb figada, parlar de versos i de perversos, seia prop seu, molt prop, prop seu, lluny de la seu, fregant-li un peu, fins que al coixí vaig avorrir el seu bigoti. Sense que ho noti, me'n vaig del llit i el malparit, vist i no vist, i no gens trist, busca una figa, crida l'amiga que allí dormia i s'endalia per dar-li el pic. Al barri antic de Barcelona, sense corona, mesos després d'aquest succés el vam trobar en un xamfrà amb un amic xerrat xerric principiant de Don Joan i molt més jove, poeta jove. Anaven quatre, buscàvem quatre per fer un bis. Ens portà al pis d'un sec poeta magre i esteta, un estrambòtic del barri gòtic. Li veig la llana enmig la cana i tots li dic que no estic gens disposada a fer xuclada del seu nap-buf. Ell fa un re-buf que rebufava perquè es pensava dret de pernada assegurada per un camí tenia en mi. Insisteix molt, amb escreix, quan veu que no li surt l'agró com a dragó de l'antigo. Escupi gruny, jo me'n vaig lluny, fet un garbuix amb tot el gruix i tot el greix m'aconsegueix. Bufa i rebufa i va mig bufa, sense cap solta, de cop i volta, una llet forta venta a la porta que em protegia. I on jo dormia, al llit de tres, sembla un express, els calçotets siguen estrets la seva panxa de Sancho Panxa. Ja no senyora, ni em diu senyora, ja no fa versos, reclama terços, crida i s'enutja, jutja, rebutja, s'encrema sua la pell canua, ni un pèl s'arruga. Amb mi no juga cap dona, diu, fes el cap viu que surts del niu fent la viu-viu. Què t'has cregut, que sóc nascut d'abans d'ahir? Pel que fa a mi, dones com tu, millors que tu, en tinc a mil, sóc vell mandril, diu geniut, em parla brut. D'un cop de ràbia i sense làbia, del llit em treu, descalça a peu, ell endavant, el pas marcant. En tant que crida, sense cap brida, em miro i veig que faig passeig amb home lleig, cebós com reig, així mateix un sac de greix, sobre dos potes i sense botes, i jo que ric i així m'estic. Ja no m'enganya, que no te ganya, pop bonyegut, si fossis mut. Anem a dormir i encara allí vol fotre'm mal, vell marrà. Deu ser sort o bé un bord, li falta un bull, no cluco l'ull, fins l'endemà. Me'n vaig anar, que d'home així, de gesmo així, fals, liberal, vell i carnal, val més fugir que no munyir o mitejar amb una mà.